gràcies, moltes gràcies, amics. Això ja està passant. Som en directe a TV3 a 8:15. Aquests aplaudiments que sentiu enllaunats són de l'1 d'octubre de fa 3 anys. Ah, sí? Sí. I de quin moment? De quan van aconseguir entrar a les urnes? Com va assumir el resultat? No. Això és a la seu del PP, quan veien les càrregues de la policia. Val. Bé, avui fa 3 anys del referèndum de l'1 d'octubre, amics. Ostres, 3 anys. Quins records, eh? Bé, qui els tingui, perquè jo des del primer cop de porra que em van fotre, no recordo res. Ja. Vaig despertar i era 6 o 7 d'octubre. Et vas despertar i eres de la ceba. Sí. No? Sí. Vull dir, abans, bueno, no vull saber què era d'abans. Però el cop de porra et va fer reaccionar. Jo abans era un snob i... Justament, mira, avui han identificat el policia que va fer la... Saps la famosa puntada de peu voladora? Sí, voladora, sí. De... Aquest. Aquest artista. Aquest crac. A les escales de l'Institut Pau Claris de Barcelona, tots la recordem, no? Home, i tant. S'ha confirmat per això que és Sergio Ramos? Crec que no. Crec que al final Sergio Ramos té coartada. Què li trobava? En fi, estem d'enhorabona. Només han trigat 3 anys en localitzar-lo. I no serà perquè no l'hagin buscat insistentment, eh? El buscaven per condecorar-lo. Exacte, sí. Un referèndum, el de l'1 d'octubre, que a part de blaus del cos, en alguns, ens ha deixat moltes coses. 12 presos polítics, 7 exiliats, centenars de represaliats, un 155 i uns 2 milions de llibres publicats sobre el tema. Jo me'ls he llegit tots, eh? Ah, sí? Tots? Tots, eh? Bé, no fotis! En realitat és una mica com el cine porno, un cop te l'has llegit un i et fas una idea de la resta i ja no cal. Però vol dir que t'excites llegint-los? Jo no. Ah, val. Però hi ha gent per tot. Bé, sembla que s'ha explicat tot ja sobre què va passar l'1 d'octubre, on eren les urnes, tot el que va passar després. Però nosaltres tenim una exclusiva en què els nostres companys periodistes no hi han caigut. Tenim l'únic protagonista de l'1 d'octubre que encara no ha donat cap entrevista i anem a parlar amb ell en una nova entrega de Està passant, Confidencial. Bona nit, benvinguts un dia més a Està passant, Confidencial. La persona que ens visita avui, per la seva pròpia seguretat, ens ha demanat que el mantinguem a l'anonimat. Com vol que ens referim a vostè? Em poden dir Unicorn, que era el meu nom en clau quan amagava les urnes del referèndum. Exactament. El fa Unicorn. Quina gràcia. Ai, qui era? No, perdoni, però els unicorns renillen com els cavalls, no fan com els tiranosaures. No puc donar més dades. Ja, segur que no. Va, porti's bé, vinga. Segons ens ha dit abans, quan preparàvem l'entrevista, vostè va amagar alguna urna a casa seva, no? No, alguna no. Les vaig amagar totes. Totes? Totes. Les 6.300 urnes del referèndum? Sí, les tenia a casa, apilades, una sobre l'altra. Pare meva. Una sobre l'altra. Però quan feia aquesta torre d'urnes? 3 quilòmetres, 230 metres, més o menys. Més o menys. Bueno, segur que el va ajudar la Marie Kondo a ordenar-ho tot, eh? I també és veritat que hi ha pisos amb sostres molt alts. Si és un pis antic... Clar. I la policia no va notar res d'estrany quan va haver una torre de 3 quilòmetres d'urnes. No, sap què va ser increïble? Què? Veure el policia voltant sobre meu mentre feia una patada voladora. Però què? També va estar a l'escala de l'Institut Pau Claris, vostè? Sí, senyor. De fet, va ser idea meva. Vaig dir, posem-nos a l'escala, que allà estarem bé. I vaig escalar, vaig esquivar la patada miracle. Per poc, no. Ai, m'ha agradat, això. Molt bé, molt bé. Amb ombres xineses tot guanya profunditat. Sí, home, profunditat. El Kobe. Va, en sèrio, vull dir, si Blade Runner l'haguessin rodat amb ombres xineses, saps el que hauria guanyat? Un Òscar. Un Òscar Andreu. No el conec. D'acord. Escolti, es pot dir que va tenir sort si va esquivar la puntada voladora, no? Sí, amb la policia després vam tenir una altra enganxada quan vaig agafar una cadira i li vaig llançar una gent que entrava per una porta, no sé si heu vist el vídeo, molt bo,
Vaig ser jo. No, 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 no. Jo recordo el vídeo sí. De la cadira voladora, però va ser a un col·legi de Sant Joan de Vilatorrada, sí, que està a 70 quilòmetres de Barcelona. Sí. Per tant, no podia ser vostè. Vostè no és ubico. No puc donar noms. Ubico no és un nom, és un superpoder. Està a dos llocs alhora al mateix temps. Ah, sí, no, bueno, no sé, és que jo no puc explicar res perquè m'estan vigilant de prop, per seguretat. Diguéssim que jo vaig anar en cotxe, presumptament, a Sant Joan. Però és que això no s'explica ni encara que conduís Nigel Mansell a un coet. Si va passar al mateix temps. Bueno, tant que dóna temps. Vaig anar de Barcelona a Sant Joan de Vilatorrada i pel camí vaig fer fora la Guàrdia Civil a Sant Julià de Ramis i a Montsroig del Camp. No sé si recordeu aquelles imatges a Montsroig del Camp. És que dóna temps a sobre. Són pobles molt petits, però s'hi menja bé. Ah, i també va amb pauses per menjar. Això no ho perdono mai. No ho perdono mai. Està molt bé. Escolta, es vol fer creure que l'1 d'octubre va recórrer tots els punts clau informatius de Catalunya? Sí, i li diré més. L'1 d'octubre anava conduint jo per la C-32, quan el president Puigdemont em va dir: «Guaita, noi, para un moment en aquest túnel!» Que jo pensava que s'estava pixant, el president. Un moment. No, que s'està embalant. S'està embalant, vostè. Ara ens està dient que era el xofer de Puigdemont quan va fer el famós canvi de cotxe sota el túnel. Efectivament, era el xofer que el portava en el primer cotxe i també era el xofer del segon cotxe. De fet, durant uns minuts vaig conduir els dos cotxes, a la vegada. Un d'ells marxa enrere. Era automàtic, els dos. Però què passa, que vostè ha vist Tenet moltes vegades, no, suposo? Sí, a Marie Kondo. Es pensa que som burros. No veu que és impossible, tot el que explica. Per què? Qui diu que això és impossible? Home, la física... Aquest tio ens està prenent el pèl. Vostè el que és un farsant, com aquells que diuen que van sobreviure a l'Holocaust i en realitat només han vist la vida és vella, i no tota. Exacte. Està bé. Ho confesso. Atenció. Ho confesso. Un moment de confessió. Sí. On era vostè l'1 d'octubre? La veritat? Sí. No hi vaig participar al referèndum de l'1 d'octubre. Mira, ostres, imaginava. Però per què s'ha inventat tota aquesta farsa? Bueno, aviam, jo soc independentista, no? Molt independentista, no? Sí. Si la Rahola i Joel Joan tinguessin un fill, sí. Joel Joan Bonanit, no sortiria jo més independentista. O sigui, ell no sortiria més independentista que jo. Ja l'hem entès a la primera. Sí. Ara tinc una imatge al cap que no me la puc esborrar. Però com és que no hi era durant el referèndum, doncs? Confessi-ho. Sí, jo sóc a tope d'indep, no? El que passa és que justament aquell cap de setmana tenia uns bitllets per passar uns dies amb la família a Mallorca, a Palma. Bueno, però per què s'inventa que va estar a tants llocs durant l'1 d'octubre? Bueno, per afany de protagonisme, que jo volia ser un heroi per un cop a la vida. Primer vaig començar a explicar que vaig anar a votar i que em van atonyinar, no? I el normal. I com que la gent mostrava interès, em vaig anar engrescant i una cosa va portar a l'altra i mira, aquí estic, Aquí estic. Clar. Bueno, se l'ha d'entendre. O sigui, no és l'únic que s'ha engrescat amb la independència. I se li ha anat de les mans. Sí. Jo me n'alegro que... Ni l'únic que ha tingut afany de protagonisme, tampoc. També, home, almenys ho ha admès, no? O sigui... I, escolta, de tot això em podeu trobar més detalls en el meu nou llibre, 1 d'octubre. Tota la veritat sobre el que em vaig inventar. Ostres, però és que em sap greu, però no es veu el llibre, amb les ombres xinesques. No. Se'l pot treure per fora del panel, podrem veure'l. No el puc treure perquè és mentida, tampoc l'he escrit. Això és un DVD. Un DVD, vale? Un DVD del llibre? No, un DVD random. De quina pel·li? Star Wars, la 10 o la 12. No sé. Però és igual, prou d'aquest estafador. Gràcies per haver vingut i gràcies per res. Avui també tenim roda de premsa amb Òscar Andreu i també l'Àlex Martínez Vidal amb la cançó del setembre. Comencem. Ai, senyor. Ai. 1 d'octubre. Avui és 1 d'octubre. Fa 3 anys de l'1 d'octubre més famós de la història. I avui, amb independència del que estigui passant als carrers de Barcelona, de la qual cosa en tindrem, suposo, notícia quan connectem amb Antoni Cruanyes, l'actualitat ens porta cap a Madrid, perquè avui s'ha viscut un altre capítol de la batalla entre la Comunitat de Madrid i la Moncloa per la gestió de la pandèmia.
Díaz Ayuso anirà als tribunals. Segons fonts jurídiques, previsiblement el cas podria acabar a l'Audiència Nacional, al contenciós administratiu. Ja era hora. Ja era hora, nois. Després de la irresponsabilitat que està demostrant Ayuso amb els casos de Covid a Madrid que no baixen, normal que acabi la banqueta dels acusats. No, és la Ayuso la que volen acusar. És ella la que acusa el govern central de voler-li imposar mesures per lluitar contra la Covid que ella no vol. M'entens la gràcia de la cosa? Ah, sí. Home, doncs té les de guanyar, perquè l'Audiència Nacional no és on es jutgen els casos de terrorisme. Ayuso només necessita dir una frase. El ministro Illa és català. Sí. Que és l'acusació que li fa la FAES. Ah, sí? La FAES l'ha acusat a Illa de ser català i socialista. Home, socialista encara. Que s'ha creído, no? Ah. En fi, Ayuso denuncia, però acata. I què és el que ha fet que acati? Doncs veure que en les tertúlies se la començava a comparar amb una persona amb qui ella no li fa molta il·lusió que la comparin. Paradojas de la vida. Ayuso ha votado con Quim Torra. Se revela como Quim Torra. Es un procés sanitario. En tanto en cuanto los tribunales no dictaminen que esa orden. Yo creo nula, que hay que cumplir. Hay que cumplirla. Hay que cumplir. ¿O qué pasa? Que, que Isabel si Díaz Ayuso es Quim Torra. Me da igual que me lo diga el gobierno o la comunidad. Hombre, por favor. Por favor. Que Ayuso no es Quim Torra. A Ayuso no li diran mai supremacista. Tot i haver pactat amb Vox. I a més, Ayuso només ha trigat 15 dies en obeir, eh? Torra va trigar 2 hores i ara està mirant obres dient tros de colònia amb les paletes. El cas és que aquest és un altre estira i arronsa entre la Comunitat de Madrid i Moncloa. No és fàcil de seguir el col·laborat i, per tant, us hem preparat una cronologia dels fets perquè ho pugueu seguir amb deteniment. Mireu, la cosa comença al final de l'estiu. Sí. Al final de l'estiu, mentre la major part d'Espanya s'està batallant dur per contenir la segona onada, sí, a Madrid estan una mica en blanc viva la Virgen. I els agafa el toro. Sí. D'acord? I els contagis es disparen. Sí. I el 18 de setembre, Ayuso decideix anunciar les primeres mesures importants per frenar la Covid, que consisteixen bàsicament en confinar els barris amb renda més baixa. Ah, correcte, perquè, com deia l'último de la fila, cuando la pobreza entra por la puerta, el Covid salta por la ventana. Sí. I te encomana. I te encomana, exactament. Una abraçada des d'aquí a Manolo García, aquí mi portet, que segur que, que se'n recorden. Dies més tard va tenir lloc la famosa trobada entre Pedro Sánchez i Isabel Díaz Ayuso, amb totes les banderes d'Espanya, sí, senyor, i tot un remanent de banderes de Madrid que havien sobrat dels Jocs Olímpics que no han fet, i es van fer la foto tots junts. Aquell dia es va crear un grup específic per lluitar contra la Covid, que bàsicament va servir perquè l'Ayuso demanés suport de l'exèrcit per controlar millor les restriccions en els barris afectats. Clar, i mentrestant, què fan els barris rics? Canten a por ellos, també. A por ellos, oi. Ai, los pobres, que asco. A por ellos. I tal. Una cosa així. I 4 dies més tard, per tant, és el dia 27 de setembre, com que les dades no milloren, sinó que empitjoren a ritme vertiginós, des del Ministeri de Sanitat li demanen més mesures a Ayuso. Però l'Ayuso no ho accepta fins 2 dies després, quan pacta amb la Moncloa, que, si ells han de fer alguna cosa extra, ho facin també totes les ciutats d'Espanya de més de 100.000 habitants. Ara. Si no queries café, pues 2 tazas para todos. Ara. Bé, escolta una cosa, això ho fem tots, eh? Sí. Quan un fill meu no fa cas, agafo les joguines de tots els nens del poble i els hi calo foc. Bueno, és que ja ho diu la dita, eh? O juguem tots o punxem la pilota. Al final, el ministre Illa ho va acceptar i fins i tot el vicepresident madrileny es va felicitar a Twitter per aquest pacte. Per tant, l'acord semblava tancat. Sí. Val? Satisfecho. Gracias, Guado. Digo, estoy muy satisfecho. Però un dia després apareix Ayuso, també a Twitter, que és un invent del dimoni, Jair, que ja t'ho he dit mil vegades, es fa enrere l'Ayuso i demana un nou acord. Diu, no, que es tinguin en compte més factors abans de confinar en zones de Madrid. Tots els factors. Clar, l'Ayuso sempre pensant en el millor pels seus votants. Exacte. Bueno, això era el 30 de setembre i era ahir. Llavors, es reuneixen els consellers de Sanitat de totes les comunitats autònomes amb el ministre Illa per decidir si s'aproven les mesures que prèviament han pactat amb Madrid. Qui vota en contra? Madrid! Ah, home! És així de màgica la política espanyola. I també s'hi oposen altres comunitats governades pel PP i també Catalunya,
pels motius que ara coneixerem. Tot i així, s'aprova per majoria. Sí, sí, sí. Bueno, és que, en el fons, Illa cau bé, eh? Ui, segons el diari Japonès, el ministre comença sempre aquestes reunions amb un... Hola, col·legues! Què és el que et demana? La salutació amb el colze. Sí. Què passa, col·legues? Ei, col·lega! Ei, què passa, boomer? No sí, pots sí. saludar amb el colze i dir... Bon dia, tinga, caballero. Clar, normal. Bueno, no, la cosa no s'ha acabat, perquè hores més tard surt el Consell de Sanitat de Madrid dient això. Es un documento que quiero aclarar que no ha sido aprobado por consenso, como señala el artículo 14.1 del reglamento del Consejo Interterritorial y, por lo tanto, jurídicamente no es válido. Ah, o sigui, el comitè de Madrid diu, com que no s'ha aprovat per unanimitat, l'acord no val. L'acord que nosaltres... l'acord que es basa en l'acord que havíem fet nosaltres prèviament, sí. ara ja no ens agrada. És complicat de seguir, ho entenc, eh? Però, bueno, és el que es va fer per complir... per no haver de complir unes mesures que la pròpia Comunitat de Madrid havia pactat. I l'última hora és que aquest matí l'Ayuso ha tornat a dir que sí que les accepta, però que les denunciarà. Però a veure un moment. Toni, tu em veus a mi? Sí, et veig borrós. En forma física? Et veig borrós. Perquè amb la gestió que s'està fent no entenc com no estem tots morts ja, eh? Ja veig el titular de demà. Ayuso s'ho repensa i només accepta si es confinen a Alemanya, Itàlia i Ciudad Juárez. No crides el mal temps, perquè l'Ayuso pot tenir una sortida com aquesta. Ah, sí? No t'estranyi, eh? L'Ayuso ha decidit acatar, precisament, quan la seva desobediència feia planejar l'ombra de l'aplicació de l'article 155, d'infausta memòria, però en aquest cas, a Madrid. Si la Comunidad de Madrid no quiere, el gobierno intervenga. Despacito. No es un tema nada... No es un tema fácil. El gobierno no puede mañana por la mañana levantarse y decir Madrid pa' mí. Hago lo que me dé la gana y suspendo el autónomo. No puede hacer eso. Puede activar el artículo 155 de la Constitución Española. Considero por lo una tanto, grave irresponsabilidad hablar del 155 en este caso. Es que es una responsabilidad el 155. Claro que sí. El 155 está pensado para evitar que la gente vote. Ara. No para evitar que la gente se muera. Ah, home, claro que sí, José María, porque el proceso... va trencar les famílies i la Covid, en canvi, les ha juntat a totes, sí. a les UCIs, però més unides que mai. Exacte. A les mesures acordades ahir en la reunió amb els consellers, també va votar en contra, com dèiem, la representant de la Generalitat de Catalunya, la consellera Alba Vergés, però esgrimint un motiu diferent. Unes mesures que entren en col·lisió amb aquelles que nosaltres ja estem prenent en uns llindars molt inferiors en els que es posa el document. Podríem generar aquesta sensació a la gent de que fins que no estiguéssim a 500, doncs és que estàvem relativament bé. Ens trobem en un Consejo Interterritorial que s'ha convertit més aviat en un circ. Bueno, més que un circ, crec que allò hauria de ser com una subhasta, no? Tots cridant, sí. allò. Tienen que ser 100 contagios, 200, ha dicho 200, ¿quién no más? ¿Quién no más? Madrid dice 500, la Parca dice 1.000. Sí, però perquè els llindars tothom els posa al lloc on vol. I llavors d'aquí plora la criatura. El cas és que s'ha decidit aplicar el que aquí ja s'aplica en situacions molt menys greus. Eh? Per tant, l'Alba Vergés ve a ser en el conjunt, diguem-ne, del comitè de consellers de salut, com aquell company de classe empollon que li demanava al profe que fes els exàmens més difícils. Ah, sí, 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 ja? Sí, sí, sí. Al final, a la resta d'Espanya ens agafarà mania, eh? Mira què et dic, eh? Mania a nosaltres? Mania als catalans? Possible. Possible. Esperem que no, esperem que no. No passa. Però, en fi, canviem de tema, perquè m'agradaria continuar parlant de... De què? Àlex? Good evening, català. És l'Àlex Martínez Vidal, aquest que ha aparegut al plató? Home. Àlex! Àlex és el seu barret. És un duet còmic. Com esteu, companys? Ai, quina alegria. Escolta, ja t'has oblidat de saludar abans d'entrar al plató. Ja, Toni, és que perdona, però és que m'ha pogut l'emoció. Tenia tantes ganes de tornar i de veure-us. Us he trobat molt a faltar, companys. Igualment. Veig que t'has reinventat, no? Doncs sí. T'has reinventat amb aquest barret tirolès hippie o... No, és de Bob Dylan. No és tirolès, Bob Dylan. Segur. Doncs sí, Toni, m'he reinventat, I reinvented myself, perquè rectificar és de savis, i si alguna cosa soc, això ja ho sabeu, a banda de modest, és savi, companys. Ja. I llavors, la guitarra em fa sospitar que has decidit fer-te músic.
Efectivament, o com diem els músics, Effectively Wonder. Molt bé, molt bé. Ara és molt bon moment per la música, eh? Moment excel·lent, perquè el negoci, bueno, s'està fent molt de diners ara amb la música. Els concerts, a l'aire lliure... Els músics pringats i normals ho tenen difícil, però jo no seré un cantant qualsevol, companys. Jo seré el primer cantant periodista de la història. A Anglaterra li diuen rapper singer. Report singer? Rapper singer. De reporter i cantant? No, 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 rapper singer. Això és mentida, no, Àlex? Per poc temps, Toni. Ja sabeu què passa? Que la gent no té temps de res, ja. No té temps ni d'informar-se ni d'escoltar música. Han de triar una cosa o l'altra. Però gràcies a mi no caldrà que triïn. Jo porto totes les notícies fotudes dins d'una cançó. Embotides en una cançó, diguem-ne. Embotidetes. No? No sé si funcionarà. Jo mai m'he informat a través de la música, sincerament. Bueno, fins ara, Toni, però estic a punt de canviar la història de la música en directe. Endavant amb la cançó. L'he titulat Setembre 2020. September 2020. Doncs endavant, Àlex Martínez Vidal, amb el resum del mes de setembre. Thank you. Bankia i CaixaBank deixen l'acord enllestit. Gent a la picada, estats intentant pillar Covid. Pares eufòrics deixen nens a l'escola. Duel de crepats a mort entre Vilallonga i la Rahola. Ayuso va oblidar contracte rastrejador. Colau esgota estoc de pintura de color. Els amics de les arts treuen el cinquè disc. Saludar amb el polze implica massa risc. La, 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 la. Quina merda de setembre. La, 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 la. Sense la Covid tinc febre. Toni Cantó salva nenes a Castelló. Bartomeu fitxa un dalt Toni com a dissenyador. Sánchez i Ayuso compren 23 banderes. Segueixen estant de moda les putes ronyoneres. Messi finalment decideix que es queda aquí. Torra diu tros de quan i a mi causa un ictus a Madrid. Ara a Madrid es baralla amb la Moncloa. Veiem el rei fent una barbacoa. La, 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 la. Quina merda de setembre. Everybody! La, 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 la. Sense la Covid tinc febre. Torra inhabilitat acaba el mes molt fort. Manifestants la lien llançant caps de porc. La, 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 la. Quina merda de setembre. La, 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 la. Sense la Covid tinc febre. El tros de quan hi hem preferit el programa. El resum del millor del setembre. Yeah. Gràcies, Àlex. Thank you, Toni. Tornem de seguida amb Òscar Andreu. Adéu-siau. All right, see you soon. Moltes gràcies. Ens acostem inexorablement a les 9 en punt. Anem a aprofitar el... No, no, la veritat és que l'Albert no, correcte no és aprofitar. Anem a passar aquests 10 minuts amb Òscar Andreu. Què tal, com estàs, Òscar? No, què tal, com estàs? Molt bé, moltes gràcies per aquests aplaudiments. Potser la pitjor entrada de la història de la televisió. No, la pitjor, sí, eh? Sí, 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 sí. Anem a aprofitar el temps, cremem-ho això quan abans, que aquesta gent haurà... Haurà de marxar a casa. Haurà de marxar a casa a sentir les notícies. A sentir les notícies. A les 9. Sí, sí, va, vinga. Sí, sí. Bueno, per si de cas, jo t'he de dir que a veure si un dia d'aquests ja em saludes normal, no com si fos el primer dia. Bona nit de nou, Òscar. M'has saludat bona nit de nou? Bueno. Tinc la sensació que encara no m'has perdonat del tot, Toni.
No, és que és 1 d'octubre. 1 d'octubre ni oblit ni perdó. Sí, ni fruita al camerino. Això també, retallada, la retallada. Sí, ni ratlles de plàtan. Bueno, exacte. En fi. La nostra audiència ens ha enviat milers de dubtes perquè tu els resolguis. Ah, sí? Què milers? 2 o 3. Oh, oh, mira què et dic. Quina forquilla, no? Estàs preparat per tu, forquilla, per solucionar-los? Sí, però no resoldrem aquests dubtes aquí. Els dubtes els resoldrem, si et sembla, Toni, a la roda de premsa. Roda de premsa, roda de premsa, roda de premsa és... Tres rodes de premsa i un verb. I ja tenim la cançó, roda de premsa. La primera pregunta ens l'envia... Sí, en Carles, endavant amb la primera pregunta. Carles. Ei, Òscar, què dius? Ei. Escolta'm una cosa. Ei. Tu saps com s'han de recollir els bolets en temps de pandèmia o què, tio? Primer de tot, vull aprofitar... Primer de tot, vaya mandíbula. Bueno, se'l veu fort, se'l veu fort. Vull aprofitar per fer un aclariment, ara que pregunten sobre bolets. Em dic Òscar Dalmau, porto ulleres de folclòrica i pentinat com si fos un Yorkshire Terrier? No, no ho crec, perquè el que en sap de bolets és l'altre Òscar. Ja, potser hi ha hagut una petita confusió. Ai, noto com una certa gelosia. No es diu gelosia, es diu justícia, Toni. Jo no porto americanes fetes amb les cortines de la iaia, no sembla la senyora Duffayer. Que lleig! Estan mal parlant del seu company de fatigues, aprofitant que no hi és. Que no hi és. Segurament no ens veu. No, però hi ha altres coses millors a fer. És que és l'hora de la banyera, és l'hora que ell es banya. En fi, som-hi... Va, respon la pregunta, vinga, va. Quina era? Sí, els bolets. Els bolets, els bolets. Interessantíssim tema. Com s'han de recollir els bolets en plena pandèmia? Sembla una pregunta sense sentit, però no. Perquè els bolets són la llar d'unes petites i encantadores criatures, els gnoms. Aquí tenim... No, aquesta no és la fotografia, un moment, no és la que tocava. Ah, els gnoms amb una G davant. Sí, potser no he pronunciat bé, gnoms. Gnoms. I aquest equívoc és que ha aparegut la Soraya Sáenz de Santamaría. Exacte, que com sabeu és la primera presidenta que va tenir la Generalitat de Catalunya, d'acord? I l'única no inhabilitada dels últims anys. Exacte, allà on siguis, endavant. Endavant. Sí. La foto correcta, en tot cas, era aquesta. Aquí tenim la foto dels gnoms. Això des de casa... Els gnoms tenen aquesta carona, com de mini pujols. Sí. Molt bé. Estem aquí sota del bolet, sota l'escarbat. Vostè, d'on és aquest escarbat, oi? S'ha de vigilar, perquè els gnoms són molt agressius. Sí. Recordeu aquella cançó dels dibuixos animats que deia, soc el David el gnom, deia, soc 7 cops més fort que tu? Que tu, eh? Que tu, interpel·lant directament. Que tu, amb el seu ditet d'interpel·lador. Sí. Soc un nom, però tinc un ditet. Qui és, el nom o el nen interior que jo tinc? No, soc el nom, soc el nom. Però un nens interiors. Has vist el resplendor massa vegades, ja t'ho he dit. Vale, ja. Tens raó, Toni. Oh. I tant que té raó. Molt bé. La pregunta que ens hem de fer, si tan forts són els noms... Benvinguts a ETV, la televisió basca. Si tan forts són els noms, la pregunta és per què mai un nom ha guanyat el Tour de França? Jo em faig aquesta pregunta. Exacte. Ara fan molts controls antidopatge i, clar, tu no veuràs els noms allà de... No, perdona, però a part del tema del dopatge, suposo que no guanyen perquè no arriben als pedals de la bicicleta. Pot ser. Un nom. Un nom. Si m'apures, no arriba al manillar. Veig que vas captant la idea que t'he transmès brutalment. Atenció al gràfic aquest que he encarregat, titulat Nom muntant bicicleta, impossible guanyar el Tour. Es diu així, el gràfic? Efectivament, aquí tenim el nom. En cas que aquest nom fos un nom raríssim, alt de cames, és a dir, amb les cames molt desenvolupades, només podria guanyar el Tour en cas que fos recte, no hagués de girar, perquè no li arriben les manetes. Entens? Si és molt... És cama llarg... Sí. No cama groc, és un altre tema. El bosc, cama... Molt bé. Si té els braços molt llargs, però no té cametes, tampoc avança, però gira molt, pots guanyar el Tour. Que les extremitats no li donen per anar a bicicleta, ja està. Exacte. No et donen. No pots guanyar el Tour. Mini botifarra. Mini botifarra, se fa la mini botifarra,
Se fa així, si mai us trobeu un nom i li voleu fer... Cringe. Cringe, exacte. Vinga, perquè... va. La pregunta jo crec que anava més per si hi havia alguna mesura perquè no tothom coincidessi al bosc al mateix temps, com va passar la pica d'estats l'altre dia. No sé jo la pregunta, si vols, anem... bueno, no podem, perquè és un vídeo i aleshores no podem... Escolta, si tens ganes d'agafar bolets, d'anar a collir bolets o caçar, com es diguin, i si són aquestes ganes irrefrenables, no te'n pots estar d'anar a buscar-ne, et recomano que agafis aquest bolet. Atenció a aquest bolet, això calmarà les teves ganes de buscar bolets en plena pandèmia. D'això i de tota la resta, t'ho cura tot. Per què? Perquè és verinós. Se t'infla la llengua. És a dir, jo de normal, se t'infla la llengua i en mitja hora estàs dins una bossa de plàstic. D'acord? Per tant, molt de compte amb aquests bolets. Exacte. Fem una mica... No, amb tòping. Següent pregunta. L'envia l'Eloi. Endavant, Eloi, pregunta. Bona tarda, Òscar. Hola. A part de ser l'Òscar Guapo, m'han dit que ets un expert en el sector immobiliari d'aquest país i tota una referència. Llavors, m'agradaria veure si em pots ajudar. És un bon moment per comprar un pis? Espero la teva resposta. Gràcies. Gràcies a tu, gràcies a tu. Molt bé. Evidentment, sí. Pregunta clara i diàfana. És bon moment per comprar un pis? Sí. Espai patrocinat per Núñez i Navarro, pels dos. La pregunta és un bon moment per ser pobre? La resposta és no. Mai és un bon moment per ser pobre. I com s'acostuma a dir, en temps de belluga, campi qui puga. És a dir, que crisi... Català antic, eh? Molt bé. Sí. Toco molt, ausias... No sap més noms, no? Diu un i ja està. En temps de crisi, recordeu, crisi significa oportunitat. En quin idioma? L'idioma de l'Ibex. És un idioma que tots parlem, que tots patim. Recordeu l'emprenedor? Això ho hem passat algun cop, l'emprenedor que llogava micropisos de 3 metres quadrats, allò a l'aixar. És un recull de contes del Parc Moliner, això, no? Sí, recordeu l'emprenedor que venia minipisos de 3 metres quadrats? Doncs ara aquest senyor ha muntat un altre negoci, que és ven de 100 a 240 euros per dormir dins d'un cotxe de lloguer. D'acord? Un cotxe de lloguer amb aquella pudor que fa. Això que ho hem fet tots mentre passa la borratxera? Ara diuen que és una línia de negocio? Línia de negocio, sí. Perquè el tio és un emprenedor. Bueno, sí, és un emprenedor, però per què quedar-nos aquí? Jo crec que hem de ser ambiciosos, hem de ser molt més emprenedors. Podem anar més lluny i començar a pagar per dormir, per exemple, a una caseta del gos. Pam! Aquí ho tenim. Quina màgia de Photoshop. Molt bé. No és que això està enganxat. Estàs amb una cara d'invitació, veig. Sí, invitació. Vine, passa cap al quart, passa que t'ensenyaré el piset. Passa que t'ensenyaré, sí. Compartir pis amb el teu millor amic, el millor amic de l'home. Ara, serà ell el que no et deixarà pujar al sofà. Aquí hi ha un canvi de papers, de rols, que es diu, de rols. Si no t'agraden els animals, tinc una altra opció. Aquesta és l'altra opció, que pots dormir a un lavabo portàtil del Canet Rock, que és una suite molt concentrada. Has de dormir verticalment. Bueno, és que està molt... Bueno, sí. Recorda que el segon festival serà quan Rosalia vagi als llocs amb targeta rosa. Sí, perquè està molt xungo el tema dels festivals. Ho hem de deixar aquí, Òscar, em sap greu. Però és que tallar t'enrotlles massa i coses que no toquen. No toca, això no toca. Els noms avui no toquen, Demà resum del millor de la setmana a partir d'un quart de nou. Gràcies, adéu-siau. Adéu. 7 veces más fuerte que tú, muy veloz. Siempre estoy de vuelta.